Hola, benvinguts a Més que viure, novament. Permet-me compartir amb tu una pregunta. Alguna vegada has desitjat quelcom amb tanta intensitat que vas estar disposat al que fos per aconseguir-ho? Quan era petit, volia una bicicleta. Els meus pares em van dir que no podien permetre'ns fer aquesta compra perquè el pressupost familiar no donava per tant. Jo vaig tractar d'aconseguir aquests diners fent peticions entre els nostres familiars. Com les seves economies estaven en condicions paregudes a les dels meus pares, avis i oncles van haver de sentir les meves peticions amb paciència i a mi em va tocar rebre les seves respostes amb resignació. Van haver de passar uns anys i millorar la situació econòmica perquè el meu somni es fes realitat. Quan vaig complir els 16 anys, vaig poder tenir la bicicleta desitjada. Em va costar temps i esforç, però al final vaig aconseguir el meu somni. Quan volem alguna cosa amb vehemència, perquè ens agrada o perquè ho necessitem, treballem amb energia per aconseguir-ho. Si volem obtenir uns estudis que ens permetin exercir una professió per poder guanyar-nos la vida satisfactòriament, dediquem temps i esforços per assolir un bon resultat en els exàmens que avaluaran la nostra adquisició de coneixements professionals. Si volem adquirir un objecte desitjat, com la meva bicicleta, un cotxe, una moto o un ordinador, invertim esforços inacabables per aconseguir els diners amb el qual puguem comprar-lo. Però en la nostra vida, no tots els nostres desitjos són objectes. Si es tracta d'obtenir el favor d'algú a qui admirem, no escatimem energies per arribar al nostre objectiu. Una foto al costat de l'esportista que admirem, o al costat del nostre cantant preferit, o la signatura d'un llibre o una samarreta, pot portar-nos a recórrer molts quilòmetres o fer cues de moltes hores. Gairebé tot el que ens envolta és susceptible de ser aconseguit. Amb esforç, temps o diners, podem arribar a obtenir el desitjat. Tot en la vida té un preu. Monetari, efectiu, intel·lectual, espiritual, social. Recordo haver vist algunes pel·lícules i llegit alguns llibres en què la temàtica principal era precisament aquesta: l'aconseguir alguna cosa costés el que costés. Però no només és una qüestió de relats de ficció. Segur que t'has trobat davant de situacions en què has hagut de decidir donar alguna cosa a canvi d'una altra cosa. Quan érem petits, els nostres pares ens intercanviaven obediència per recompensa. I quan som grans, ens seguim passant el mateix en centres educatius o empreses. Canviem esforç per reconeixement. El moll de l'os de l'assumpte, la qüestió principal del que estem veient, la gran pregunta a la que ens porta aquest tema, està en què estem disposats a fer o a què estem disposats a renunciar. A quants esforços i sacrificis o renúncies i cessions ens acomodarem per aconseguir allò que desitgem? Renunciem a veure una pel·lícula per estar aquest temps amb el noi o la noia dels nostres somnis? Això ens permetrà explorar les possibilitats de conèixer a qui pot acompanyar la meva vida i els meus projectes la resta de la meva existència. Renunciem al nostre temps lliure per seguir treballant i guanyar diners per comprar el cotxe desitjat. Aquest esforç té la seva compensació. Al final tenim el cotxe i podem desplaçar-nos amb més rapidesa i comoditat, guanyant amb confort i temps. També renunciem a divertir-nos per poder preparar un examen important en el nostre procés formatiu, per tal d'obtenir una titulació que acrediti la nostra preparació professional i ens permeti guanyar-nos la vida amb més comoditat i seguretat. Però tot el que intercanviem per una altra cosa ens porta a obtenir beneficis? De vegades, l'interès que ens mou a aconseguir allò que desitgem ens enlluerna, ens fa perdre el context i oblidem mesurar els riscos dels nostres intercanvis. L'interès per veure el concurs televisiu del moment ens fa anar a dormir més tard
encara que haguem de matinar el dia següent. La manca de son deteriora les nostres neurones. Desitjar anar de vacances a un lloc exòtic requereix més diners dels que tenim. Això ens exigeix fer hores extres en el nostre treball per aconseguir-ho. I, per tant, l'excés de treball desgasta el nostre cos. Quan anem a la fira i juguem en algun dels llocs de regals, la il·lusió per guanyar el premi que ens ofereixen ens va buidant la butxaca fins a trobar-nos sense diners per seguir jugant. L'esforç continuat acaba amb les nostres reserves físiques, mentals, produint-nos estrès i deteriorament, tant mental com físic o monetari. El nostre desig per aconseguir alguna cosa ens fa decidir tenir una actitud cap a aquest objectiu. Tota decisió, per petita que sigui, comporta una conseqüència. De vegades bona, de vegades dolenta, i de vegades dolenta i bona en diferent proporció. Quan l'objectiu és aconseguir alguna cosa de la que podríem prescindir, som capaços de raonar i endarrerir aquesta consecució. Esperarem a comprar la casa nova, esperarem a tenir un fill, esperarem anar de vacances. Com determinem la importància d'aquest objectiu? Per això, hem d'avaluar quines són les nostres prioritats i quins els riscos que correm. Els nostres avis ens deien que no es podien comprar duros a quatre pessetes. Aquesta expressió ve de la Barcelona modernista de finals del segle XIX. Diuen que Santiago Rusiñol, un poeta i pintor modernista, va fer una aposta amb uns amics. Consistia a sortir al carrer i cridar «Venc duros a quatre pessetes!». Ell insistia en que ningú se'ls compraria. En aquella època, el duro era una moneda que equivalia a 5 pessetes. Els seus amics li van dir que acceptaven l'aposta perquè tot el món voldria comprar aquells duros. Però que fos en compte, perquè s'arruïnaria. El pintor va sortir al carrer, va muntar una taula, va posar un rètol anunciant la seva mercaderia i va estar tota la tarda assegut sense que ningú cregués que fos veritat el que prometia aquell venedor. Per descomptat, va guanyar l'aposta. I d'aquella anècdota satírica ve la frase dels nostres avis de que no es poden comprar duros a quatre pessetes. Efectivament, la compra de duros a quatre pessetes és només una anècdota simpàtica per comprovar la sensatesa de les persones. Però la sensatesa no és una cosa que ni en la ment de tots, ni en tots els moments de la nostra vida. Alguns estudiants estimulen les seves ments amb substàncies estranyes al seu organisme per aconseguir memoritzar més contingut en un període més curt. Alguns esportistes sobrealimenten els seus cossos per aconseguir avançar més espai en menys temps. Alguns financers trastoquen la informació per aconseguir més guanys amb més rapidesa. Alguns amants de l'alier s'apoderen del que no els pertany per augmentar els seus beneficis sense haver de treballar. El dolent d'aquests preus tan barats és que, tard o d'hora, l'import pagat decantarà la balança i el deteriorament es farà present deixant un saldo negatiu que ens pot ser molt difícil o impossible recuperar. Els dèficits no són només econòmics. Poden ser morals, físics, psíquics, socials, espirituals. Amic, has hagut de cedir coses que mai haguessis cedit en condicions normals? I t'has vist sumit en una situació indesitjable amb circumstàncies perilloses? Per molt desesperat que et trobis, o per molt gran que sigui la teva necessitat, et convido a considerar el preu a pagar per aconseguir l'objectiu que solucioni la teva situació. La Bíblia
ens presenta una reflexió interessant. L'apòstol Pau els diu als creients de Corint que estem atribulats amb tot, més no angoixats, en dificultats, però no desesperats, perseguits, però no desesperats, enderrocats, però no destruïts. D'aquesta manera es mostra l'excel·lència de Déu en nosaltres. El mateix apòstol, després d'haver travessat situacions de dificultat, com naufragis, persecucions, empresonaments, intents de linxament o fams, els va afirmar als creients de Filips: em veig capaç de tot gràcies a Jesucrist, que em fa fort. Amic, t'animes a donar-li a Déu una oportunitat perquè t'ajudi a trobar la millor solució a aquesta situació? Per enfonsat que estiguis en una difícil situació o per barrejat que et trobis amb influències que t'anulen, deixa que Déu vingui en el teu socors i et torni a la claretat anterior. Perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més envers el que acabes d'escoltar, pots fer-ho en quecurs.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@hommedia.es. Trobaràs el Déu que pot tornar-te al teu estat anterior. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.